Demà a les 7 es fa la inauguració oficial de l'espai pavelló de bany Tu Sols Vacil, gestionat pel restaurant Les Cols i coordinat per 4 treballadors del mateix. Nosaltres som treballadors de les Cols i fins ara aquest espai només l'utilitzaven també per fer pícnics, que els encarregaven al restaurant i van pensar que era bona idea aprofitar aquest espai aquí a prop del riu, que per la mainada i per les famílies pot estar bé, però també pel jovent ara quan fa més calor, que aquí s'està bé i fresc, doncs de tenir obert totes les tardes d'estiu i a més el cap de setmana també ho tindrem obert matí-tarda. Aquest espai pretén ser molt més que un bar, ja que faran activitats molt diverses durant l'estiu. Durant la setmana obrirem cada tarda i també els vespres, també intentarem fer el màxim d'activitats possibles perquè no sigui només un bar, sinó que la gent pugui venir a fer coses diferents que a vegades falten aquí a Olot, i tenim pensat de fer cinema a la fresca, també actuacions musicals, això ho faríem els dimecres i els dijous, i després la resta de dies estaria obert, però sempre que puguem intentarem fer-hi activitats. Així doncs, amb uns preus molt ajustats, ens oferiran tant refrescos com begudes per gaudir de l'estiu com cal. Ferran Mayans ens ha convidat a assistir a la inauguració de demà. Doncs aquest divendres obrim a partir de les 7, durant tot el vespre i fins la nit hi haurà música amb un discjòquei i bé, regalarem cava i pastissos per tothom, o sigui que tots hi esteu convidats. Qualsevol excusa serà bona per gaudir de la companyia de familiars i amics al Tu Sols Vacil.